de quina col·lecció. Allò era per vindre més prontes. Calla, calla, que canvia com la boca de col·lecció i se'n parlen. Però no m'has agarrat, tata? No voglio dire il papere de... Però no és així, no sabia jo. Ja ho veig amb vostè. Bueno, la seva que la va ensenyar, o vull que li des del Però sí que estem bons. perquè ja l'acabé de tocar ara per telèfon. Bueno, no voy a ir a trabajar de esta semana. Tu per què? A mi quiero ser primero. Això s'avisa, no? Adiós, pecado. Para, l'altre fan que estava massa a la nit. Eso es chulo ya, Alberto. Claro. No es. Jo va que m'has de pintar a, jo què sé, a Matia, el meu tio, allí en casa. I comencen a aparèixer les escenes populars. Anirà traient-se perquè anirà les... Per una cosa que no us és que així comença, tot aquest tipus de ceràmica comença a fer-se sobre el taulet de la profecia. Entonces el plafón s'adaptarà a cuines. I començaran a aparèixer les escenes de cuina, ja veureu les escenes de cuina. Allí he posat 4 ratlles blaves damunt del paper dels corporals. Ara m'ha contat... Pues a mi la careta em va costar un poquet. Els corporals per damunt tenen una saqueta de blau. No quedarà, perquè clar, això té 200 anys i nosaltres 200 anys només li podem donar a la setena. Pues estaba buscando una para tocar al sol, porque algún día algo... Vale, ja està bé.